Bé, doncs les racions que s'han preparat per aquest any han sigut 7.500 quilos de calçots, 7.500 calçots per 800 racions, i de carn 40 quilos de botifarra. Hem fet una previsió d'una mica més que l'any passat, comptant que al ser també un cap de setmana de 3 dies, que tampoc no marxaria molta gent, tot i que molta gent sí, però molta gent no, i també aprofitant que el temps, la previsió meteorològica era bona i per tant vam apostar que vindríem una mica més de gent.